L'esquí és una de les activitats que més ens agrada fer a l'hivern. La satisfacció de baixar amb èxit una pista difícil o el descans que ens proporciona els 5 minuts de telecadira són només alguns dels petits plaers que ens dona aquest esport. Però per gaudir d'un bon dia d'esquí és fonamental que les condicions meteorològiques siguin les adequades. En un dia d'esquí hem de tenir molt clar que estem desenvolupant una activitat en una zona d'alta muntanya i en aquest sentit ens podem trobar condicions del temps desfavorables. Boira, fred, vent, i en aquest sentit és molt important planificar bé l'activitat. Des del Servei Meteorològic de Catalunya tenim bàsicament dos productes. Un és un apartat específic de predicció meteorològica per a les estacions d'esquí, on hi ha molta informació sobre les condicions que us podeu trobar de temps. I l'altre és pròpiament meteomuntanya.cat, que és un producte amb la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i que aporta, a més, una informació extra relacionada amb la seguretat de muntanya. No sempre tindrem la sort d'esquiar en un dia de sol. Les condicions meteorològiques poden ser ben diferents segons el dia i el lloc on ens trobem i afectaran tant el nostre entorn com la qualitat de la neu. Per saber l'estat de la neu és molt important ser conscients que en funció de com evoluciona la meteorologia varia l'estat de la neu. I en aquest sentit, per exemple, quan hi ha una nevada amb molt de fred, sovint ens trobem aquella neu que tan desitjada de tipus neupols. En canvi, en altres situacions on les temperatures són molt elevades o la presència del vent o la humitat baixa afecten de maneres diferents que fan que la neu pugui ser més pastosa, més podrida o, en canvi, més endurida. Cal ser conscients d'aquests fets. Catalunya disposa d'una desena d'estacions d'esquí alpí per on cada any passa una mitjana de 2 milions de persones. I no sempre ho fan amb bon peu. Fer-se mal en una caiguda per culpa d'una placa de gel, perdre el forfet durant una forta ratxa de vent o trobar-se una tempesta de neu només començar el dia és més habitual del que voldríem. Existeix una gran conscienciació per part de tots els practicants de l'esquí a l'hora de contractar una assegurança. És important tindre una assegurança per practicar aquest esport, si bé també és cert que és important no tindre-la que fer-la servir, no? Aspectes que s'han de tindre en compte, doncs, per exemple, tot el que és la preparació física. Abans de començar la temporada, fer una bona preparació física. I també el dedicar-li, quan pugem a esquiar, 10 minuts, simplement 10 minuts, en fer un bon escalfament, uns estiraments, fins i tot quan acabem també, que ens ajudarà a evitar lesions. En quant a aspectes de material, hem de tindre en compte a l'hora de pujar a esquiar, el revisar el nostre material, veure que els esquís estiguin correctament encerats perquè llisquin bé per la neu, que tinguin un bon canto, que els cantos estiguin afilats, perquè en cas de trobar-nos amb neu dura, que la situació meteorològica faci que la neu en aquells moments sigui dura, ens ajudi i ens subjecti a la neu i eviti el tindre caigudes innecessàries. També és important revisar el que són els esquís en quant a les fixacions, veure que estiguin correctament regulades, el nostre pes, i això ens evitarà tindre problemes i lesions en quant a genolls. Els accidents més comuns a pistes són les col·lisions entre esquiadors o fins i tot contra els arbres o les instal·lacions, a més de les caigudes ocasionals als remuntadors. Normalment, les assegurances d'esquí cobreixen l'assistència mèdica i el rescat a pistes, i en alguns casos també inclouen la resposta davant la pèrdua del forfet o del material d'esquí. Bé, és cert que moltes vegades quan volem contractar una assegurança d'esquí pensem tan sol en el que són les despeses mèdiques, però hem de tindre en compte altres aspectes també importants i que ens poden representar un elevat cost econòmic, no? Com pugui ser en cas de tindre un accident al ser evacuat de l'estació d'esquí, que fins i tot podria ser des d'un helicòpter, la repatriació mèdica, però no tan sols ens hem de centrar en el que són aspectes relatius a l'accident, als danys que jo pugui patir, sinó que hem de considerar que, com tot esport, podem tindre, desgraciadament, un accident en el qual nosaltres siguem els causants. A part de tot això, també podem tindre una merma econòmica, no? Imaginem que el que dèiem abans, que som repatriats i que hem contractat un viatge per passar els Nadals esquiant, i el segon o tercer dia ens lesionem, hem de tornar i nosaltres hem pagat unes classes d'esquí, hem plegat un forfet, doncs bé, a través de l'assegurança aconseguiríem recuperar el cost d'aquestes classes d'esquí, d'aquest forfet. Malgrat ningú ho vulgui, aquestes coses passen a la vida real. Perquè sempre serà millor esquiar amb el cap que de cap. Ser esquiador no sempre és fàcil, però ens encanta la neu. I com diu la dita, val més evitar que curar.